La CUP demana un canvi immediat a la nova organització de les ambulàncies d'urgència. La nova organització està causant mancances a l'atenció sanitària davant d'una situació vital urgent. La nova organització de les ambulàncies urgents del SEM, del Sistema d'Emergències Mèdiques de la Generalitat, ha provocat que l'ambulància medicalitzada, que està dotada per un metge, una infermera i un tècnic de l'Hospital Comarcal, hagi de cobrir el servei de trasllats urgents extrahospitalaris de Can de Bànol. Aquest canvi està provocant que els garrotxins, davant d'una situació vital greu i urgent, hàgim d'esperar 25 minuts. Fins ara, cada hospital comarcal disposava d'una ambulància medicalitzada dotada d'un metge, d'una infermera i d'un tècnic. Des del 14 de gener d'aquest any, aquesta nova organització ha provocat que l'Hospital de Can de Bànol només disposi d'una ambulància amb una infermera i un tècnic i que a Sant Joan les Abadeses hi hagi un VIR, que és un vehicle d'intervenció ràpida, que està format per un metge i per un tècnic. Quan Can de Bànol requereix l'atenció d'un equip complet per fer el trasllat urgent entre hospitals, requereix el servei d'Olot. I a la vegada, Olot és la segona opció per Girona i per Figueres, en casos de prioritat 1, quan la resta estan ocupades. Aquesta nova organització, per tant, provoca una desigualtat a l'atenció sanitària en situacions vitals urgents dels habitants de la Garrotxa. Per exemple, si hi ha un accident greu aquí a Olot, què passarà? Doncs que haurem d'esperar si en aquell moment l'ambulància d'Olot està fent el servei de Can de Bànol o la segona opció de Figueres i Girona, haurem d'esperar que acabi el servei o bé haurem d'esperar que vingui el VIR, el vehicle d'intervenció ràpida de Sant Joan les Abadeses. Per tant, això vol dir esperar uns 25 minuts. Evidentment que vindrà el metge d'urgència que està a l'Hospital Comarcal, però aquest metge no disposarà dels recursos necessaris per atendre l'accidentat i, a més, haurem d'esperar que vingui l'ambulància per poder fer el trasllat urgent d'aquest pacient. Per aquest motiu, la CUP presentarà en el proper ple d'aquest mes d'abril una moció per demanar a l'Ajuntament d'Olot que defensi i vetlli per la salut dels seus ciutadans, demanant al Departament de Salut de la Generalitat que es torni al model anterior. Al sistema anterior hi havia, cada hospital comarcal disposava d'una ambulància medicalitzada amb el metge, amb l'infermera i amb el tècnic. Cada hospital comarcal, la Garrotxa hi havia el que ja tenim, però clar, només tenia de fer els serveis de la Garrotxa, no havia d'assumir els serveis de Can de Bànol. I això no només passa a la comarca de la Garrotxa, està passant en altres comarques de Girona, està passant al Baix Empordà. La CUP en el mes de febrer ja va presentar a la Diputació de Girona una moció sobre aquest tema. I es va aprovar la Diputació de Girona. És una nova organització que han fet, suposo que per retallades. Per exemple, hi havia en algun hospital del Baix Empordà que fins i tot havien retallat hores en el servei, en comptes de 24 hores 12, que després la gent estava preocupada sobretot per l'estiu, no? Que a l'estiu hi haurà més població en aquella zona. Si tu l'hospital de l'ambulància d'Olot cada setmana ha de fer tres serveis a Can de Bànol, comptant que també deu fer els serveis com a segona opció a Figueres i a Girona, vol dir que si passa alguna cosa, doncs pot ser que hauràs d'esperar el VIR de Sant Joan i per tant els 20 o 25 minuts no te'ls traurà ningú, diguéssim. Evidentment aniran al metge, però clar, faltarà l'ambulància. I evidentment que tenim ja, això ho sabem, que les comarques tenim una desigualtat. Si tu vius a Barcelona, estàs molt més atès. Primer hi ha més ambulàncies i hi ha més hospitals grans. Això ho sabem, però vull dir que si a sobre hi ha aquests canvis, doncs això encara provoca més desigualtat. I a més està passant a altres zones, vull dir, no només aquí. I després s'hi suma també el tema de les ambulàncies de trasllat no urgent, que suposo que això ja ho heu anat sentint, que són ambulàncies molt velles, sobretot per fer els trasllats de diàlisis, de gent que ha d'anar a fer radioteràpia, quimio, que això a més s'hi suma arrel d'aquesta nova concessió que es va adjudicar, em sembla que va ser la primavera del 2015. Des de la CUP ens organitzem per grups de treball i un dels grups de treball que és de salut ens ha arribat a aquests temes. Sobretot la gent, clar, amb això d'accidents, potser la gent no ho viu tant, perquè tu quan tens l'accident estàs esperant l'ambulància i no saps l'organització, perquè arriba tan tard l'ambulància. A part que un dia també pot passar que hi hagi dos accidents a la vegada i que només tenim una ambulància. Vull dir que la gent suposo que no ho...
no ho visualitza tant, no? La gent, el que sí que ens ha arribat molt són les queixes de trasllats, que això sí, perquè tothom té algun familiar que l'han tingut de traslladar a fer diàlisis o per radioteràpia o quimio i ha estat a dins una ambulància, doncs, que no hi havia que l'afecció, que el que passa que la gent normalment s'acostuma a queixar-se amb el que porta l'ambulància i aquí es queda, no? Que amb això també volem, no? Volem una mica dir a la gent que la gent s'ha de que es queixi al seu ajuntament, que es queixi a l'atenció al client de l'hospital comarcal o fins i tot al síndic de greuges, no? Vull dir una mica perquè es pugui canviar aquesta situació.